les 8 del vespre començaren els actes organitzats pel grup d'Esquerra Republicana del nostre poble sota el lema Independència és democràcia. A l'Ajuntament es donà la benvinguda al senyor Alan McCartney, diputat i vicepresident del Partit Nacionalista Escocès i el president de les Joventuts Nacionalistes i Estudiants d'Escòcia. Després de l'acte institucional es feu una marxa popular acompanyant la senyera fins al monument a Pau Casals, on el senyor McCartney feu l'ofrena floral. El cant dels segadors tancà l'acte. Vam parlar amb el senyor McCartney en una entrevista que tot seguit us oferim. Que és diputat del Partit Nacional Escocès i que ha vingut aquí amb nosaltres, aquí a Cardedeu, a celebrar conjuntament la diada de l'11 de setembre. Donar la benvinguda al senyor McCartney i donar-li les gràcies per haver acceptat aquesta entrevista amb Radio Televisió Cardedeu. També hi ha l'Andrew Wilson aquí, més apartat de nosaltres, que és el president de les Joventuts del Partit Nacional Escocès. La Federació de Joventuts del Partit Nacionalista Escocès. Doncs... I ell és vicepresident, del Partit Nacional Escocès. Molt bé. Moltes gràcies a tots dos per haver acceptat aquesta entrevista, com deia abans. En primer lloc, m'agradaria preguntar-li a tots dos com han viscut aquesta diada de 11 de setembre aquí a Catalunya. I would like to ask you how you have felt during this day of celebration in Barcelona. I think this was the most exciting day of demonstration I've ever seen. Even better than what we have had in Scotland, even the best of our demonstration does not compare with what we had in Barcelona today and also in Cardedeu. Diu que aquest és el dia que ell considera més excitant i més emocionant de tots els dies de Diada Nacional que ha vist mai a la seva vida, fins i tot comparant amb els que ha vist a Escòcia. Because there were so many people in the streets, it was just fantastic. The numbers of people and just the length of the procession as you looked along the streets. All these people out for their national day shouting for Independencia, it was tremendous. Diu que era tremendo veure la quantitat de gent que hi havia als carrers de Barcelona i la cua llarguíssima de la professó que s'ha fet a través dels carrers de Barcelona i l'entusiasme que hi havia la gent cridant a favor de la independència. En particular, què li ha semblat la rebuda aquí a Cardedeu, un poble que no té les dimensions de Barcelona? And what did you think about the reception you had here in Cardedeu, a small village which has nothing to do with the size of Barcelona? Well, when you looked at the hall here, it was so full of people, it was tremendous. I didn't expect so many people to be here and they were listening attentively to the translation and everything. I thought it was a tremendous meeting. Excellent. Diu que ha trobat fantàstic el quantitat de gent que hi havia en aquesta sala i l'entusiasme en què han seguit els actes i les paraules que s'han dit. Després d'aquest dia, d'aquests dies que ha estat aquí amb nosaltres, com veu la realitat nacional catalana i potser més en particular el moviment nacionalista aquí a Catalunya? After these few days you've been here in Catalonia, how do you feel about the national question here in Catalonia? Well, since I came here last about 5 years ago, I think there has been a big change. Des que va venir fa 5 anys, l'última vegada, hi ha hagut un canvi molt gran. I think that initially after the liberation of Spain, the main thing was to establish a parliament. That was a great step forward. Des que es va fer la liberalització política aquí, que l'interès principal era per establir un parlament. But now with the European dimension coming to the fore, there is a change taking place in Scotland and in Catalonia in the way people look at things. Que ara, havent-se ja establert i integrat al mercat comú i les comissions europees, que ara hi ha un canvi dimensional molt important tant a Catalunya com a Escòcia. And that's the evolution within the state, within the Spanish state or the British state, is no longer enough. Diu que per això l'autonomia, la devolució, com ells diuen, és ja clarament insuficient tant per Catalunya dins d'Espanya com per Escòcia dins de la Gran Bretanya. And you could see that very clearly in the last election when the vote for the Esquerra Republicana came up and also the vote for the Scottish National Party went up by 50%. There's a big movement on towards independence in Europe. That's the solution. I diu que això es veu manifestament, clarament, en les últimes eleccions que hi va haver, tant aquí com a Anglaterra, a la Gran Bretanya. Aquí l'Esquerra Republicana va pujar d'una manera espectacular i el Partit Nacionalista Escocès va obtenir un 50% d'increment de vots dins de les eleccions generals britàniques. Bé, em diuen per aquí el senyor Jaume Rodri que a Correcuita s'estan celebrant actes a fora i donar-li
De totes maneres, donar-li moltes gràcies per aquesta curta entrevista, però i atrafegada. Well, thank you very much, and I would just say finally, remember that the road to Brussels does not go through Madrid. Que moltes gràcies i que només vol dir per acabar que recordem que el camí cap a Brussel·les no passa per Madrid. Thank you very much. Thank you very much. Good night.